Em dic David Suchet i estic fent el viatge de la meva vida. Travessaré Europa seguint els passos de Poirot, el personatge d'Agatha Christie, a bord de l'Orient Express. És extraordinari. No serà només un trajecte en tren. Serà un viatge a través del temps. L'Orient Express no és tan sols un tren, és una llegenda. I els seus vagons han viatjat a través d'una Europa sempre canviant durant més d'un segle. Descobriré alguns dels extraordinaris fets reals que ha presenciat aquest tren i fins i tot compliré el somni de qualsevol col·legial. És increïble. Estic conduint l'Orient Express. Salut! Seguint l'esperit dels viatgers de temps enrere, el meu viatge em portarà a través d'Europa fins a Venècia i a Praga. 10 minuts. Em voleu acompanyar a bord del tren més famós del món? David Suchet a l'Orient Express. El meu viatge comença a l'estació Victòria de Londres. Fa un segle, aquí, començaven les primeres incursions a Europa de milers de viatgers engrescats. Avui deixaré el món modern i m'endinsaré en el glamour d'una època anterior. Vull revelar un misteri, el misteri de l'Orient Express. Per què fa més d'un segle que és el tren de què més es parla arreu del món? I per què l'autora de novel·les policíaques més famosa del món va triar aquest tren pel seu assassinat més enginyós, que va haver de resoldre, evidentment, el detectiu fictici més brillant del món, Hercule Poirot? Bon dia, senyor. Bon dia. Com està? Molt bé, gràcies. Em deixa veure la documentació, sisplau? Sí, aquí té el passaport. Perfecte. Porta alguna maleta que vulgui que li guardi? Tinc aquesta d'aquí. D'acord. Aquestes dues me les puc quedar? Sí, és clar. Que tingui bon viatge. Moltes gràcies, gràcies. Avui tinc 160 companys de viatge i també el meu alter ego, el detectiu belga Monsieur Hercule Poirot. No vull assassinat, sisplau. No, Quina pressió. en aquest viatge no. La manera com funciona el cap de Poirot no és lògica. Segurament ell hauria endevinat qui és cadascú, què fa cadascú i amb qui va. L'he d'emular. Em fixo en les cares i la roba de la gent i intento descobrir coses sobre la seva personalitat, amb qui van, per què. Hi ha persones que van vestides d'una manera molt formal, molt elegant. Quina sort que porto corbata. M'acaben de dir que el tren arribarà d'aquí un minut. Li faré una foto. També m'han dit que el tren no va amb vapor. Es veu que ja no està permès. Ja arriba l'Orient Express. Igual que en els vells temps, viatjaré en dos trens clàssics. Primer, el British Pullman em portarà fins a Folkestone abans de travessar el canal. Llavors, a Calais agafaré l'Orient Express que em durà fins a Venècia i a Praga. Bon dia, senyor Suchet. Bon dia. Benvingut a l'Orient Express. Moltes gràcies, senyor Monk. Soc el cap d'aquest tren. Encantat de conèixer-lo. Si em vol acompanyar, podem pujar a bord. Perfecte, gràcies. Sabem qui ha sigut. Jo no. Gràcies. Que maco. Fins i tot a la glamurosa dècada dels anys 20, aquests Pullmans s'anomenaven Palau sobre rodes. Entenc per què. Fixeu-vos quina marqueteria. Aquests vagons són originals i únics i tots estan restaurats recuperant la seva esplendor antiga. Hola. Espero que no hi hagi cap assassinat en aquest tren. Jo també. Espero que no. Jo estic una mica amoïnada. Em preocupa que vostè sigui aquí. No s'amoïni, sóc aquí. No porto bigoti, però sóc jo. Confio en vostè, confio en vostè. Una butaca. Que còmode. Bon dia, senyor. Bon dia. Li ve de gust un Bellini, senyor? Sí, i tant. És molt emocionant començar aquesta aventura èpica, perquè sigui un viatge ben agradable. L'Orient Express va fer pujar de nivell els viatges des de l'estació Victòria. Tot va començar l'any 1883, obra d'un home precisament belga, George Nagelmakers. Va afegir cotxes restaurant i cotxes llit de luxe als trens i va portar aquests trens no només a través d'un país, sinó travessant fronteres dins d'una Europa turbulenta. Per
primer cop era possible fer milers de quilòmetres de punta a punta del continent còmodament i a gran velocitat. Era un gran avanç. Ara som sobre el riu Tàmesi. Per a mi és el millor riu del món. M'encanta el Tàmesi. És difícil menysprear l'impacte social i polític que va tenir el tren a Europa a començaments del segle passat. Si no hagués sigut pel tren, segurament jo no seria aquí. El meu besavi volia anar a Lituània i no ho podria haver fet mai si no s'hagués construït la via del tren. El tren es va convertir literalment en un passaport cap a una nova vida. Devia ser molt emocionant per a aquella gent adonar-se que podien marxar i viatjar, cobrir distàncies que no haurien pogut ni somiar en un temps relativament breu. I això és el que significa el tren per mi. Com estava el menjar, bé? Perfecte. En aquest vagó Pullman hi surt l'ambient de la història de tota la gent important que hi ha viatjat i de tots els viatges històrics que s'hi han fet. Alguns dels nostres vagons han sigut el vagó del funeral de Winston Churchill i el vagó preferit de la reina mare. És aquest on anem ara? No, aquest és la Gwen. És un dels vagons de Brighton Bell. Expliqui'm alguna cosa dels noms dels vagons. Els vagons de Brighton Bell tenien tots noms de dona. Vera, Gwen, Audrey. Hi havia el rumor que els noms dels vagons eren els de les amants dels homes que els havien dissenyat, però segurament no ho sabrem mai del cert. És molt elegant. És una elegància que en part, desgraciadament, ja no existeix. Tot i que els trens eren funcionals, en certa manera eren més especials. I no crec que sigui només que em faci vell i ho recordi. Crec que és veritat. I és clar, és un plaer per mi fer de Poirot, perquè tota l'estona estic envoltat d'elegància. He acabat d'esmorzar i aquí deixo els vagons Gwen, Audrey i les seves germanes per passar a la pròxima etapa del meu viatge. Hi ha una banda. Tenim una banda. Quina meravella. El viatge en tren des de la Gran Bretanya fins al continent europeu no pot ser absolutament seguit si interposa el canal de la Mànega. Mireu. És per mi? L'estic travessant de la manera que ho hauria fet Hercule Poirot. Caram, gràcies. M'afanyo a afegir que això no és la manera normal en què els passatgers passarien a la banda europea, a la banda francesa de l'Orient Express. És un regal especial que m'han preparat. L'any 1913 el viatge en tren i ferri des de Londres fins a París durava 6 hores i mitja i es considerava que era molt ràpid. Avui dia és més ràpid encara amb la connexió ferroviària pel canal. A l'altra banda espera un bocí d'història. Estic a punt d'embarcar en el llegendari Orient Express. Aniré amb l'Orient Express a Venècia i a Praga, seguint els passos d'Agatha Christie i de tota mena de passatgers rics, importants i glamurosos del segle passat. Déu meu, mireu. S'han posat tots en fila per saludar. Benvingut a l'Orient Express. Moltíssimes gràcies. Que ben alineats. Em permet que li presenti la tripulació? L'atendran durant tot el viatge. Quan la gent se m'acosta sembla que estan encantats de veure'm aquí perquè som a l'Orient Express i a mi se'm coneix com a Hercule Poirot. En Baltar és el cap de cambrers. Em sorprèn el nombre de seguidors que té aquell homenet extraordinari. La meva primera reacció quan em miro el tren és Déu meu, quina peça d'enginyeria i d'història més extraordinària. Però el primer cop que et mires el tren és enorme i altíssim. És un tren molt gran. Cadascun d'aquests vagons està restaurat com l'original dels anys 20. El món ha canviat, però aquest tren no.
Ara permeti'm que li presenti el seu auxiliar de cabina que l'atendrà durant el viatge. Ah, molt bé. Senyor Suchet, li presento en Rupert. Encantat, Rupert. Encantat, senyor. Hola, encantat. Encantat de conèixer-lo. Encantat de conèixer-lo. Estan tots dos magnífics. És molt alt. Sí, oi que és alt? El llibre d'Agatha Christie, Poirot puja a l'Orient Express a Istanbul. És extraordinari. Viatjava en una petita cabina de primera classe igual que la meva. Mireu quina marqueteria. És la mar de còmoda. La ruta clàssica de l'Orient Express anava de París a Istanbul. El primer trajecte el va fer el 13 d'agost del 1888. La durada del trajecte eren 81 hores i 40 minuts. Anava a una gran velocitat, tenint en compte que amb qualsevol altre mitjà de transport es podien trigar setmanes. Immediatament es va convertir en un èxit i el fet de viatjar no va tornar a ser mai igual. Senyores i senyors, bona tarda. En nom de tota la tripulació, benvinguts a bord. Em dic Bernard Jensen i seré el cap del tren en aquest viatge del Venice Semplon Orient Express. Avui dia el tren fa uns 400 metres de llarg. Inclou 3 restaurants, un bar i 12 vagons llit. Dins cada cabina, uns escassos metre i mig per 2 i mig, hi ha tot el que podia necessitar un viatjant exigent dels anys 20. Déu meu! El lavabo. Tenim aigua calenta i aigua freda. Sí. Aquí té el llum principal. I aquí pot penjar el rellotge o les claus. Ah, aquí és on es posava el rellotge de butxaca. Això mateix. És una protecció pel rellotge de butxaca. Sí. Fixi's en aquest botó d'aquí, abans que tingui una sorpresa. Perquè de vegades algun passatger s'hi recolza o... Sense voler. Sí, sense voler. Molts cops els hem de canviar per un botó més pla perquè de vegades tenim parelles que estan de lluna de mel, parelles joves, Ja l'entenc, sí. i fan coses dins l'habitació. Perdó? Fan coses dins l'habitació, es belluguen molt i de cop i volta toquen el botó. A mi no em caldrà. Però sí que em caldrà un lavabo i és al final del passadís. Us ho he dit, no hi ha dutxa. Cap a l'any 1900, l'Orient Express cobria una ruta de la gran xarxa europea de trens de luxe que portava la Companyia Internacional de Wagons-Lits. Es va convertir en el mitjà de transport preferit dels diplomàtics britànics que anaven cap a l'Imperi Oriental i també era el preferit de traficants d'armes i espies. Se sap que la famosa ballarina i espia Mata Hari hi havia viatjat. I Robert Baden-Powell, fundador del moviment escolta, duia a terme les seves missions d'espionatge a bord del tren, fent-se passar per un col·leccionista de papallones. Ara anem cap a París. Estic passant pels camps de batalla del Somme. La Primera Guerra Mundial va fer parar l'Orient Express, però un vagó-restaurant històric va tenir un paper fonamental al final de la guerra. A l'11a hora de l'11è dia de l'11è mes de 1918 van portar el vagó-restaurant 2419 fins a una zona boscosa i es va convertir en l'extraordinària localització de la rendició alemanya. Després de la guerra es va reiniciar el servei del tren i va començar l'època daurada de l'Orient Express. No es van estalviar diners. Es van pagar artistes i artesans famosos per construir els vagons. La cristalleria va anar a càrrec de Lalique i la fusteria Art Deco del dissenyador René Prou, que eren tan famosos en el seu temps com ho són avui els dissenyadors de moda més importants. Tinc una carta del juliol del 1925. Caram, fantàstic. Companyia Internacional de Wagons-Lits. Què més tenim per aquí? Així és com era abans. És magnífic. Què us semblaria començar amb consomé breton i turbot dauphine, seguit de côtelette d'agneau, que són costelletes de xai, beignet d'abricot, que m'imagino que deu ser pastís d'albercoc, i cafè. I tot l'àpat us costaria 4 shillings. Propina a part. Era molt car. Agatha Christie va gaudir d'aquest viatge en primera classe molts cops en els seus viatges a l'Orient Mitjà.
La mateixa Agatha Christie va cancel·lar un viatge a les Antilles perquè va preferir anar amb l'Orient Express i va viatjar fins a Istanbul. Tenia una ment extraordinària. Va anar amb aquest tren, el va interioritzar i el va fer servir al llibre. Assassinat a l'Orient Express, la víctima, 13 sospitosos i Poirot queden atrapats en un vagó a causa d'una congesta de neu. Agatha Christie retrata l'atmosfera d'aquest tren amb gran detall. Ella va sentir el clic de la tapa del lavabo, al vagó del costat, on es rentava Ratchet, l'home assassinat, i es va fixar en coses com el penjador pel rellotge. Era una gran observadora i es fixava en detalls molt petits. Al llibre, Poirot descriu que passatgers de totes les condicions socials anaven junts durant uns dies, però no es tornarien a veure mai més un cop acabat el viatge. Ell creu que això és la part romàntica del tren. El començo a entendre. Ens acostem a París i és hora de sopar. Igual que temps enrere quan la gent es mudava per anar al teatre, en aquest viatge cal fer bona planta. Quan jo era un actor jove i sense feina, vaig treballar a Moss Bros. Estava a la secció de roba d'etiqueta i vaig aprendre a fer llacets perquè sabia que si podia ensenyar a algú a fer-se el llacet em podia caure una propina de 10 xílings. Així doncs, em vaig acostumar a fer-me el llacet jo mateix. Hora de sopar. Estic fent el meu exercici cardiovascular del dia. Serà la caminada més llarga que hagi fet mai fins a un vagó-restaurant d'un tren. Fa agafar gana. És increïble, no s'acaba mai. Continua, i continua, i continua, i continua, i continua. Quin trajecte més llarg. Hola. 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 Per mi, el bar condensa l'esperit festiu del tren. Així devia ser als anys 30, quan la reialesa rivalitzava amb estrelles cinematogràfiques com Marlene Dietrich per atreure l'atenció. El metre... Amb tantes parelles a bord, sóc ben conscient que estic sol. Per sort, superé a Vincent Quillon, cap del tren, i també seguidor d'Agatha Christie. És magnífic, és el vagó-restaurant original. Sí, aquest és el vagó Lalique. El va decorar el mateix Lalique. Això són cristalls de Lalique? Sí, s'anomenen bacanals. Ja veig per què. Aquí té el seu filet de bou. Moltes gràcies. El trajecte clàssic anava fins a on? El gran viatge que em deia... El trajecte original, el que es feia durant els anys 20 i 30, era de París a Istanbul. Tot el trajecte en quant temps es feia? Aleshores, es devien trigar 3 dies i mig o 4. Hi havia diverses rutes, perquè alguns vagons venien de punts diferents. I s'hi ajuntaven? S'hi unien a Zagreb o a Bucarest, i llavors continuava avançant i arribava fins a Constantinoble. Aquest tren, Agatha Christie i el seu marit l'agafaven molt sovint. Quan anaven a excavar, quan anaven a una excavació arqueològica. Exacte, les vies del tren no eren tan bones com avui. No. Les condicions meteorològiques podien afectar molt més. Hi havia retards pels motors de vapor. Sí. Era tota una travessia, segur. Hem parat a París. Ara pugen més passatgers que aniran fins a Venècia, mentre en Rupert em transforma la cabina per passar-hi la nit. Ja ho he dit abans, Albert Finney és el meu segon Poirot preferit. A bord, fa la sensació que t'arrenquen de la vida real i et transporten a un món ple de capricis on pot passar qualsevol cosa. I molts cops passava. Ho has solucionat? Segur que sí. Bravo. Ja està. El vespre ha sigut sensacional.
Tot i que som en un tren, he menjat suflé, que m'han dit que és molt difícil de fer, però era deliciós. Ui! Caram, mireu, el meu llit. Mentre jo sopava, en Rupert ha dit que em prepararia l'habitació. I ho ha fet, mireu. És emocionant dormir en un tren tan famós. Al llarg dels anys, l'Orient Express ha sortit sovint als titulars, però hi va haver una història que va inspirar moltíssimes novel·les. L'any 1929 el tren va quedar parat per una congesta de neu durant 10 dies, a uns 100 quilòmetres d'Istanbul. No hi va haver cap assassinat, però la història va despertar la imaginació d'Agatha Christie. Ja tenia el punt de partida per assassinat a l'Orient Express. A més, el meu vagó anava en aquell tren. Ara passaré la primera nit en aquest compartiment extraordinari. Aquí va ser on va dormir Poirot les primeres nits, on dormiré jo. Bé, bona nit. Mentre jo dormia, l'Orient Express ha fet centenars de quilòmetres i ha travessat la frontera entre França i Alemanya. Ara va de camí cap a Àustria. En Rupert, que es lleva molt d'hora, s'ha encarregat del meu esmorzar. Vol que n'hi serveixi una tassa? Perfecte, moltes gràcies. He dormit a estones, segurament, perquè no estic acostumat als sorolls ni als moviments bruscos del tren. He intentat recordar la història i el que va sentir Poirot. De fet, he sentit el soroll del lavabo de l'altra cabina i ell dormia al costat de l'home que van assassinar. La majoria de gent no dorm bé perquè el tren se sacseja. Jo sempre els dic que facin un segon viatge, que dormiran molt bé en el segon. I si encara no dormen bé, poden fer un tercer viatge. Sí. Que interessant. Sembla una barca petita, tot encaixa pels racons. Exacte. Voilà, ja està. Fantàstic. Li agrada? Sí, però em sembla que dormiré una mica més. No hi fa res, li faré el llit. Ens acostem lentament a Munic. Anem cap al sud, cap a la frontera austríaca. A començament del segle XX, passar les fronteres era molt més difícil. Quan puges al tren, el teu auxiliar de cabina t'agafa el passaport i el guarda. Així, quan els agents de duanes pugen al tren, parlen amb l'auxiliar de cada vagó i ell els ensenya els passaports. Així no et molesten cada hora o cada 5 hores quan travesses una frontera. Senyores i senyors, bon dia. Només els volia informar que ara mateix estem arribant a Innsbruck, on pararem durant uns 35 minuts. Ja està. Moltes gràcies. Benvingut a Innsbruck. Gràcies, gràcies. Caram! Com que ja fa 20 hores que vaig en tren, la parada d'Innsbruck és una bona oportunitat per respirar aire fresc. Preparat? Gràcies. Es veu que canvien les locomotores sovint. Ahir a la nit em vaig amoïnar perquè pensava que devien estar molt cansats, els maquinistes. Que ingenu, que els canviessin tan sovint. Cada cop que travessem una frontera, canviem la locomotora per una del país on som. Travessem 5 fronteres, o sigui que són entre 5 i 7 locomotores. Cada cop que pugem necessitem una altra locomotora al davant o al darrere per empènyer-nos cap amunt. Per empènyer. I la tripulació també canvia cada cop, el maquinista i... Sí, és un maquinista del país. Ah, vaja. Quin col·legial no ha somiat portar una gran locomotora vermella? Jo no vaig ser una excepció. Si vol, pot conduir l'Orient Express. Què? El pot conduir amb... Jo? Sí, fins a Praga. Té molta sort, senyor. I tant, crec que és l'únic. Sóc l'única persona que... Sí, sí. Se senten segurs? I tant. I tant. Ara sóc un membre oficial de la tripulació de l'Orient Express. Gaudeixi del viatge. És increïble. Sóc com un col·legial. Sí, com un col·legial.
A la meva edat em passa una cosa nova per primer cop. És molt emocionant i ara condueix les dues... Totes dues. Les dues locomotores. Tinc una locomotora d'uns 10.000 cavalls de potència. Caram. Sí, fa uns 25 anys que ho faig. Sempre és divertit. Sí? Sí, i tant. Ja podem marxar? Marxem. Som-hi. Déu meu. El somni de qualsevol nen. Ara deixem Innsbruck per fer l'etapa de 80 quilòmetres fins a la frontera italiana a través del pas de Brenner i em toca conduir la locomotora. Ara empenyaré aquesta palanca i anirem més de pressa. A començament del segle XX, aquestes muntanyes van tornar l'eco dels sons de les voladures dels túnels que travessaven les roques massisses. El més llarg va ser el túnel de Saint-Plon, de 20 quilòmetres, que unia Suïssa i Itàlia. Durant la seva construcció van morir uns 60 homes, però es va reduir mig dia el viatge entre París i Istanbul. La nova ruta que passava per Venècia va donar el nom al Saint-Plon Orient Express. Això és únic. Estic conduint l'Orient Express. Que vaig massa de pressa. Em penso que porta 1.000 tones. És increïble. I ara puja. Sí. El pas de Brenner és una de les rutes més baixes del sud dels Alps, però encara hem de pujar 700 metres per arribar al capdamunt. Em costa creure tot el que porto al darrere. Sí. Oh, un tren. Sí. Una meravella de l'enginyeria topa amb una altra mentre passem per sota del pont d'Europa, que s'alça a 190 metres. Tenim 1.000 tones a 80 quilòmetres per hora amb 160 passatgers. És un pes enorme, aquesta velocitat per parar de cop. Entrem al túnel. Just després hi havia un revolt espectacular on m'havien dit que observés el tren. Déu meu! Veig el tren sencer? Sí? És increïble. 400 metres. És enorme, llarguíssim. No m'estranya que ahir a la nit trigués tant a arribar al vagó restaurant. Ens acostem a la frontera italiana de Brenner i, per desgràcia, li he de tornar a en Wolfgang la seva meravellosa locomotora. M'entristirà veure-la marxar. Ha sigut una experiència meravellosa, absolutament increïble. Caram! Ha sigut impressionant. Ja ho he dit abans. No paro de dir que és impressionant i extraordinari, però és que he fet realitat el somni de qualsevol noiet. He conduït l'Orient Express. Adéu. Adéu. Ara som a Itàlia. I aquí encara som a Àustria. Ha marxat. I ara vindrà una locomotora italiana fins aquí i s'unirà a això, que és l'Orient Express, sense locomotora. Però estarem així una estoneta perquè la locomotora italiana no funciona. Ce ne sono due disponibili, solo che una è questa qua avanti. No. Ara mateix tenim un problema amb la primera locomotora. La companyia italiana de ferrocarrils ha decidit parar-la i n'estem esperant una altra. Hi ha problemes fins i tot amb la tecnologia d'avui dia. Imagineu el gran repte de portar un tren de vapor a través d'Europa a la dècada dels anys 20. Passa una hora molt agradable i arriba una altra locomotora. Ara anem a Venècia. Hem de marxar. Quan Agatha Christie viatjava en aquest tren, la llista de passatgers era un qui és qui de la reialesa europea. Ja sé que els temps han canviat, però m'agradaria conèixer algun passatger per saber què els ha portat a anar avui a bord de l'Orient Express.
Bé, som aquí per un motiu molt especial perquè en principi no érem nosaltres qui havia de venir. John, potser ho vols explicar tu? Vaig comprar els bitllets fa uns 18 mesos per la meva mare i la meva germana, perquè la meva mare deia que era un viatge que li agradaria molt fer, però per desgràcia no hi ha pogut arribar. Es va morir fa cosa d'un mes. I com que serà el nostre 25è aniversari de casats d'aquí unes quantes setmanes, vam pensar que hi vindríem nosaltres. Ha sigut un regal d'aniversari per la meva filla, Tina. Deu ser un pare molt especial. Sí, sí. És la nostra lluna de mel. Magnífic, l'enhorabona. Volíem una cosa especial. I aquest tren és especial. Des dels anglesos de l'època victoriana que viatjaven cap a l'imperi fins a les celebracions de parelles d'avui dia, la clientela de l'Orient Express ha canviat força. Una cosa que no tenia el tren era bar. Aquest el van fer als anys 80 i el porta en Walter. Hola. Benvingut al bar. Moltes gràcies. Tanqueu mai o està obert tot el dia? El bar s'obre a les 8 del matí, però de vegades no el tanquem en tota la nit. La sortida del sol a París, anant a París, els passatgers gaudeixen del bar tota la nit. Aquest és per mi. Ho sentiu, això? Segur que m'agradarà. Moltes gràcies, Walter. Un plaer. Gràcies. Salut. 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 Aquest tren era exquisit. Fins i tot als anys 30, mentre la depressió i la confusió s'estenien per Europa i altres trens introduïen vagons llit de segona classe, l'Orient Express es destacava contra la crua realitat i continuava fent festa. Es va produir l'alçament del feixisme a Europa. I l'any 1931 el tren va mereixer un altre titular quan hi va esclatar una bomba feixista a Hongria. Hi van morir 20 persones. Entre els supervivents hi havia la glamurosa ballarina exòtica Josephine Baker, que va cantar cançons patriòtiques mentre esperaven el rescat. Va ser més o menys en aquesta època que es va publicar Assassinat a l'Orient Express. Al llibre, Poirot queda atrapat en un vagó amb els 13 sospitosos, cadascun d'ells instal·lat amb precisió per Agatha Christie en una cabina concreta. Com eren aquells vagons en relació amb aquest on sóc ara? Aquest vagó és el més similar al que ella va fer servir pel seu assassinat. 6 i 7 és aquest llit d'aquí, amb l'ocell a sobre. O sigui que seria el meu. Sí, seria el seu. On hauria sigut Poirot en aquest dibuix? Hauria sigut aquí? Hauria sigut una mica més enllà del passadís, al 5è compartiment. Això és una cosa que s'utilitzava en aquella època. Segur que avui faria mal als ulls a qualsevol inspector de seguretat. Són canelobres, perquè abans no hi havia electricitat com ara. Aquests són els 2 únics que han sobreviscut en aquest vagó. El fet que Agatha Christie anés en aquest tren i que el tren la inspirés per escriure el llibre, per mi també és molt inspirador, ja que jo faig el paper d'aquell home en aquella història. Agatha Christie va retratar l'Orient Express en el pic del seu glamour i la seva intriga, però el 1939 la Segona Guerra Mundial va fer parar el tren. I un vagó estava a punt de fer història un cop més. Quan Hitler va envair França l'any 1940, es va venjar per la Primera Guerra Mundial. Va retirar el vagó de l'armistici del 1918 del museu on era i va obligar els francesos a rendir-se en el mateix vagó-restaurant. Més tard, quan Alemanya perdia la guerra, Hitler el va fer destruir per evitar que el poguessin humiliar al mateix vagó. Tots aquests vagons tenen la seva pròpia història. Alguns van servir per transportar tropes, altres van ser hospitals, i un vagó que encara és en aquest tren proporcionava un servei més exòtic a la França ocupada. El vagó on entrem ara, el 3544, el va requisar Hitler i el va fer servir pels seus oficials de bordell. De bordell? Sí, sí.
Quina vergonya. Sí, entre el 42 i el 45. Centenars de vagons es van perdre o van quedar destruïts durant la guerra. Va ser una feinada trobar i reparar els que havien quedat i restablir el viatge de grans distàncies en l'Europa de postguerra. Oi que costa de creure que vam sortir de Londres ahir al matí? Ja arribem a Venècia després d'un viatge extraordinari i històric. Només estic a la meitat del meu viatge, però és una oportunitat molt grata per estirar les cames en la parada més glamurosa de l'Orient Express. Venècia, segurament la ciutat més romàntica del món, sempre ha sigut un destí molt popular pels viatgers del tren segurament més romàntic del món. Benvinguts a Venècia. De Londres a Venècia hem trigat 36 hores. Abans de poder viatjar amb avió, aquesta era la manera més ràpida de moure's. El tòpic és cert, oi? Es pot fotografiar cada racó. Bona part de l'encant de Venècia provenia del seu estil de vida glamurós, i això ho tenia en comú amb l'Orient Express. Però Venècia també té una part fosca que també va molt bé amb la intriga del tren. La seva atmosfera, els espais tancats i l'aigua han inspirat molts autors de novel·les policíaques. La meva guia viu aquí i és experta en ficció policíaca. Es diu Toni Cepeda. Aquí s'hi situen moltes històries d'assassinats, oi? Sí, i irònicament moltes les han escrit estrangers. Però aquí et quedes sorprès. La ciutat és tan màgica, amb tants reflexos, no es pot distingir la realitat de la ficció. No. L'al·licient de l'aigua és important, perquè fins i tot, si vius aquí, fas un salt cada cop que sents un soroll al canal ben entrada la nit, i sents les teves pròpies passes, i penses en cadàvers que floten a l'aigua. Sí. Hi ha gaires cadàvers als canals? Sobretot a les novel·les de crims. Agatha Christie no va situar mai cap crim a Venècia, oi que no? No. I és estrany que no es fixés en això. Sí, és perfecte. Dóna molt joc? Perfecte. Li hauria donat molt joc. El trajecte fins a Venècia amb l'Orient Express era molt popular entre les parelles que anaven de lluna de mel, però només era una parada en la ruta fins a la destinació final a l'Orient Mitjà. Quina atmosfera! Per desgràcia, no puc continuar fent turisme. He d'agafar un tren molt important. Mireu, el fantàstic Gran Canal, l'estació... Deu minuts. Un plaer tornar-lo a veure. I un plaer haver tornat. Moltes gràcies. No es mereixen. Adeu, Venècia. I ara anem cap a Praga. Després de la Segona Guerra Mundial, l'Orient Express va restablir el servei, però era un ombra del que havia sigut. L'exclusivitat del tren no concordava amb l'època. La Guerra Freda va tancar les rutes a través de l'Europa de l'Est i la competència del transport aeri feia que no sortís a compte. Finalment, al maig del 1977, un tren envellit va sortir de París cap a Istanbul per últim cop. És hora de sopar. Aquestes sabates són molt especials per mi, perquè les vaig fer servir a la sèrie de Poirot. Cada cop que me les poso, hi penso. Ara entraré a la cuina, que sé que és molt petita i que hi fa molta calor. Sembla molt caòtica, però estic segur que no hi trobaré el cuiner Gordon Ramsay. Un filet fet al punt. Va. Sí. Sisplau, quants n'hi ha allà?
Déu meu. Hola, ets en Nicolà? Sí. I aquest és en Christian. Déu meu, que enfeinats que esteu. Això em recorda els vestidors d'un teatre. S'hi treballa molt. Sí. S'hi assembla, oi? I fa molta calor. Quan anem a Istanbul, de vegades podem arribar als 45 graus dins la cuina. 45 graus? Aquí cuineu entre 12 i 15 hores al dia. Sí, cada dia. I què és el més difícil de cuinar al tren? El suflé. Però per què es fa una cosa tan difícil com aquesta? Perquè agrada, si és difícil. Però sembla que esteu tots molt tranquils. No us alarmeu? Oh, sí. Sí? Sí. Això sembla la cuina de l'infern. Encara avui dia, aquestes cuines serveixen 150 quilos de caviar i 22.000 ampolles de xampany a l'any. No és gens estrany que necessitis tirar les cames. I de cop i volta t'adones que entre tot aquest luxe no hi ha bany al dormitori, som en un tren. I un home ha de fer el que ha de fer. L'última humiliació per l'Orient Express va tenir lloc a Monte Carlo l'any 1977, en què es van subestar vagons antics. La princesa Gràcia va aportar glamour a l'ocasió i va revifar l'interès públic. Entre la multitud hi havia un ric entusiasta dels trens anomenat James Sherwood. El seu somni era tornar a la seva antiga grandesa al tren i crear un servei privat a través d'Europa. Va comprar els seus 2 primers vagons i al cap de 5 anys ja circulava el Venice Semplon Orient Express. Ara som a Àustria, de camí cap a Viena. El meu auxiliar en aquest trajecte serà en Mario. Bon dia. Hola, Mario. El seu esmorzar. Caram, moltes gràcies. Especialment preparat per vostè. Molt amable. La tripulació de l'Orient Express, que es va buscar als grans hotels d'Europa, inclou els millors xefs i els auxiliars més discrets. Per en Mario, que fa 22 anys que treballa aquí, el servei antic està lligat a la tecnologia antiga. Aquest és el sistema original per escalfar l'aigua i per la calefacció a l'hivern. És sorprenent, és increïble que encara es faci servir carbó. Nosaltres dormim aquí, treballem aquí. Però abans, a l'Orient Express, hi havia uns seients al passadís, una mena de banquets. Allà és on dormien els auxiliars? I tant, aquí, així. Miri, així. I a dormir. Si llegim Assassinat a l'Orient Express, l'auxiliar és aquí. Exacte, i però el crida, oi que sí? Si les parets poguessin parlar, quantes coses podrien dir? Hi hauria moltes històries. I tant. La majoria tenen a veure amb l'amor o potser amb el sexe. De fet, aquest tren és un tren de l'amor, però també de la llibertat, perquè el tren trenca fronteres. Així que es va acabar la guerra a l'Alemanya de l'Est, al cap d'un any érem a Budapest. Sí, és extraordinari, sí. És extraordinari. Aquest tren porta amor i democràcia. Si no hi ha democràcia, no pot funcionar aquest tren. El tren de l'amor d'en Mario, que travessa fronteres des del 1982, no és igual que l'Orient Express original, però recrea l'esperit de l'època daurada que personifica Hercule Poirot. Crec que una de les coses que li agradaven molt del tren era observar. Era un gran observador. Treballava amb la psicologia, sempre, els detalls, els petits detalls, la veritat dels fets, els instints, els fets. Era extraordinari. Acabem de travessar la frontera txeca de camí a Praga. Aquest trajecte no va ser possible fins que va desaparèixer el teló d'acer. Jo volia desvelar el misteri de l'Orient Express. Per què ha tret la imaginació de tantes persones?
I ara, que he recorregut més de 3.000 quilòmetres a través de 6 països, crec que ho entenc. Aquí, en aquest món privat, on els desconeguts es poden convertir en amics mentre es travessen fronteres tranquil·lament, hi ha un autèntic sentit de la història. Des que l'Orient Express va començar viatjant al segle XIX, s'han ensorrat imperis, s'han alçat i han caigut dictadors i s'han redibuixat fronteres. El somni de l'Orient Express era viatjar lliurement a través d'una Europa sense fronteres. I ara, després de 100 anys de conflictes i canvis, les fronteres es difuminen. Es pot viatjar amb llibertat a través d'Europa i el somni s'està fent realitat. Estic segur que ens tornarem a veure. I tant que sí. Tornaré. És extraordinari les amistats que s'hi fan. Saludeu! Per més extraordinari que sigui aquest tren, no seria res sense la tripulació. Bravo! Ja som a Praga. Vam sortir de Londres i ja hem arribat. No sé com és exactament la dita. El més important no és arribar, sinó com arribes. I no se m'acut una manera millor.